que ara tinc una videotrucada. Deuen ser els meus pares. Ah, no, és la Conxita. Ara em vol veure. Conxita, hola, què tal? Clara, la meva primera videoconferència! M'encanta! Que guapa se't veu per aquí, nena! Com a la tele! Estàs estupenda! Estic a la cuina, sí. Bona observació, eh? Avui volia compartir allò que em vas preguntar ahir, que em deies com m'ho faig per tenir aquest cutis en aquesta edat que tinc estupenda. Avui desvetllaré el secret, Clara. Estigues ben atenta. Fa falta un ingredient que és l'ingredient estrella, que és la llimona. Què fem amb la llimona? La partim per la meitat, tu. I així tenim una llimona partida en dos. M'encanta fer això, nena. Després, mig vas d'aigua tebi, Posem la llimona. Exprimim, Així amb la mà. És millor fer-ho amb la mà, més autèntic. L'aigua està calenteta i això què fem? Tèbia està. I al matí, quan ens aixequem, el primer que fem és... Salut! I força el canut!